Itineraris marins. Aquest és el nou producte pel qual vol apostar el Patronat de Turisme de Salou. Es tracta d'un nou projecte per aprofitar l'ecosistema marí de la ciutat i potenciar l'esport al mar. Seran activitats gratuïtes i que es donaran a terme dins una xarxa d'itineraris marins senyalitzats amb boies i cartells. Entre les diferents activitats s'inclouen natació en aigües obertes o busseig amb tub, entre d'altres. S'espera que el programa funcioni durant tot l'any. Són uns recorreguts, sempre estan en zones balisades, són recorreguts segurs, que no s'atreveixen mai cap canal d'entrada i sortida d'embarcacions, són recorreguts en els que s'aparteix a tothom que sigui molt curós amb el medi ambient i que no es toqui res del que no es té que tocar, que senzillament es pot fer nedant, es pot fer snorkel, però hi haurà indicacions de lo que es pot veure, si es veu en algues, si es veu en quin tipus de peix, quin tipus d'animal marí. D'altra banda, des del Patronat de Turisme també s'ha proposat la inclusió d'activitats mediambientals com la neteja dels fons marins. Aquest model d'activitats turístiques ja ha estat implantat en d'altres localitats catalanes costeres on compta amb 23 itineraris i més de 9.000 usuaris.